L'hoquei Caldes B ha començat aquest cap de setmana el seu camí al play-off d'ascens a primera divisió estatal. Els de Pep Mateo van caure en el primer partit d'aquests play-offs a la pista del Manlleu B per 4-2, en un partit que se'ls va posar molt coll amunt a l'inici de la segona meitat, amb dos gols ràpids del conjunt osonenc. Els calderins, però, no van renunciar a res i van aconseguir empatar de nou el partit. El Manlleu es bolcaria l'atac en l'esprint final del partit, aconseguint dos gols més per tancar la primera victòria al play-off. El partit ha estat molt igualat fins que s'ha trencat en aquella directa que han tingut ells. Després ha vingut el segon gol, però bueno, hem sabut estar, hem sabut tenir l'actitud i el compromís necessaris per jugar en una pista superdifícil, amb un rival extraordinari que ens ha posat les coses molt difícils i que al final ens han guanyat. Bueno, jo crec que Caldes, jugant a casa i seguint jugant així, nosaltres podem forçar un tercer partit com a mínim. Ara l'hoquei Caldes B tindrà una nova oportunitat en el segon partit que jugaran al pavelló de Torre-roja aquest proper diumenge a les 7 de la tarda. Una nova oportunitat per forçar un tercer partit en el que es decidirà qui dels dos passa a semifinals. Els calderins tenen una setmana per endavant per preparar el partit més important de la temporada. Segurament tindrem algun efectiu més, perquè avui tenim problemes de lesions i tenim problemes de cansament, perquè estem treballant amb tres sèniors i dos júniors i un juvenil, però el juvenil no arriba. Aleshores, bueno, necessitem tenir un més efectius per tenir més rodada a la banqueta, perquè el Manlleu sí que ho té i ha arribat potser més fresca al final del partit. L'equip de Pep Mateo afronta tota una final en aquest partit de tornada dels quarts de final del play-off d'ascens a primera estatal, una categoria on coincidiria amb l'hoquei Sant Feliu.